El divendres de la setmana passada el Consell de Ministres, un Consell de Ministres espanyol en funcions, cal recordar-ho, donava sortida a 12 plans hidrològics de Conca. En aquests, en el seu període de tramitació i en el seu període de presentació dels diferents estudis de la mateixa proposta, han estat força controvertits, sobretot per les puntualitzacions i els advertiments i els requeriments que han fet la Comissió Europea al voltant de diferents aspectes d'aquests mateixos plans hidrològics. A motiu de l'aprovació d'aquest pla hidrològic, la Plataforma en Defensa de l'Ebre convoca una gran mobilització de cara al 7 de febrer. Nosaltres saludem a Manolo Tomàs, un dels portaveus de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Bon dia, Manolo. Hola, bon dia. Segurament, dins del relat, la convocatòria o l'aprovació d'aquest pla hidrològic era una notícia absolutament coneguda, o una notícia que s'esperava, però que ja portava força mesos discutint-se i feia força temps que s'esperava aquesta aprovació. El que no s'esperava és que es fes en un Consell de Ministres en funcions, un Consell de Ministres que poca cosa hi té a dir al voltant del que podia ser l'aplicació definitiva d'un pla hidrològic que, cal recordar-ho, la Plataforma en Defensa de l'Ebre ha qualificat com el pitjor pla hidrològic que s'ha aprovat a Europa. I fins i tot s'ha comparat o s'ha recordat que aquest pla hidrològic pràcticament no té cap mena de variació respecte a aquell pla hidrològic que havia aprovat l'anterior ministre d'Agricultura, Cañete. Sí, ha estat sorprenent perquè el pla hidrològic se va aprovar a la conca hidrogràfica a Saragossa al mes de juliol, al Consejo Nacional del Agua al mes de setembre, a principis de setembre, i la previsible era, o el que ells tenien previst era que abans que comencessin les eleccions generals s'aprovés perquè el govern entrava en el que seria interinitat, no? I, bueno, curiosament, ha passat el cap d'any i realment ens va agafar una mica per sorpresa que s'aprovés, a més, el dia abans de Reis, no? Era una cosa esperada, però la data ens tenia bastant confosos. També tinc que dir que si no l'aprovaven abans del dia 31 de desembre, Brussel·les havia combinat al govern espanyol li havia advertit que començaria un procés d'infracció. Per tant, no entenem que per un costat ha hagut pressa, en el sentit que s'havien d'aprovar sí o sí, i per l'altre costat han volgut evitar que aquest pla ideològic i la resta hagin tingut algun tipus d'incidència en la campanya electoral de les eleccions generals, pensem, Aquest pla hidrològic, però ja feia temps que es trobava sobre la taula de la Comissió Europea, però és que ha estat la mateixa Comissió Europea que ha fet diferents requeriments, advertències. Fins i tot ha posat l'accent en alguns aspectes que són força controvertits d'aquest pla hidrològic, i aquestes advertències, algunes d'elles, per exemple, implica sancions. Sí, bueno, és un cas, ha passat per primera vegada en el que seria l'àmbit de la planificació ideològica europea, que la Comissió Europea intervingui amb un pla ideològic abans que aquest sigui aprovat. Va intervindre abans que s'hagués aprovat en el Consejo de l'Agua de la Cuenca, a Saragossa, i una vegada aprovat, abans que s'ha fet el Consejo Nacional de l'Agua, va tornar a enviar un altre escrit, no? I van ser dos escrits diferents. L'escrit del gener del 2015 eren 5 punts de 45 que feien esment al Pla Hidrològic de l'Ebre, i en l'escrit que va enviar el mes d'agost del 2015 eren 32 punts sobre planificació ideològica, però 10 eren específics de l'Ebre. I el que li va plantejar la Comissió Europea al govern espanyol era que clarifiqués la viabilitat de les 450.000 noves hectàrees de regadiu, que les justifiqués aquestes hectàrees de regadiu a què es devien i quina era la seva funció i si el riu tenia capacitat per a poder-les suportar. Segona, que justifiqués els 52 nous embassaments que estaven previstos, la seva idoneïtat. Sobretot una altra cosa que era molt important era exactament quina seria la seva funció, que qüestionava el cabal ambiental que quedava per al delta, perquè aquest cabal ambiental, segons la Comissió Europea, podia produir un efecte completament negatiu per al manteniment del delta. Preguntava com pensava recuperar els costos de totes les obres d'infraestructura, totes les concessions que estaven previstes. Llavors, clar, d'alguna manera, entre les preguntes eren totes tremendament concretes, i, a més, al final, curiosament deia que en cas de no ser solucionat aquestes coses, la Unió Europea se veia obligada a iniciar un procés d'infracció
però esta vegada, hasta ara sempre havien sigut multes, i les multes o les paguem entre tots o no es paguen. Esta vegada era, d'alguna manera, un qüestionament de determinats subvencions europees per a matèries agrícoles i mediambientals. Clar, nosaltres ens ha sorprès que en un advertiment tan clar que mai havia passat i en una postura tan decidida abans de que s'aprovés oficialment una llei, que el govern espanyol, actualment en funcions, hagi passat de tot, hagi tirat cap endavant i que ara sabem que una vegada s'ha aprovat, com a mínim la Comissió Europea no iniciarà un procés d'infracció perquè no s'han fet, però sabem que a la primavera seran revisats i aquí, aquí veurem què és el que passarà, però que en principi hi ha una greu irresponsabilitat del govern central de posar en qüestió finançaments de projectes agrícoles i mediambientals de tota la península, de tot l'estat espanyol, en funció dels interessos molt concrets centrats en el que seria el Pla Hidrològic de l'Ebre. Penso que és una gran irresponsabilitat. Aquí parlem de responsabilitats, també on hauríem de referir-ne a una altra, perquè podem parlar de la responsabilitat del govern espanyol, però després hi ha una altra qüestió que nosaltres hem tractat àmpliament, que es tracta d'aquell informe i dels informes que la Plataforma en Defensa de l'Ebre durant pràcticament al llarg d'un any ha estat requerint i ha estat demanant a la Conselleria d'Agricultura de la Generalitat i també a Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya perquè facin els informes per adreçar a la Comissió Europea que d'alguna manera es presentessin com a al·legacions, d'alguna manera plantejant que la Generalitat s'hi havia d'implicar, la Generalitat s'havia de manifestar al voltant d'una proposta de pla hidrològic que ara sí veiem com, per exemple, l'eurodiputat Ramon Tremosa hi presenta una pregunta escrita a Brussel·les al voltant del pla hidrològic i veiem, per exemple, que a Terres de Lleida també s'hi han manifestat alcaldes o el mateix president de la Diputació, però aquí també hem de parlar de la responsabilitat d'alguns que en algun moment podien haver presentat al·legacions i podien haver presentat els respectius informes. Sí, de fet, aquí hi ha dues postures importants per part de la Generalitat. Una que hauria de ser proactiva i és iniciar, com bé heu dit, el que seria, o participar en el que seria la lluita jurídica, tant a nivell de Tribunal Suprem espanyol com a nivell de queixa europea. Això no s'ha fet. El Consell Executiu va enviar un escrit al govern espanyol dient-li que era inconstitucional o que tallava competències catalanes en el tema del Pla Hidrològic de l'Ebre. Això és molt rocambolesc perquè és un riu intracomunitari, per tant, al ser un riu intracomunitari, segons totes les normatives com correspon al govern central. I després una altra cosa que no es té en compte, però també nosaltres pensem que és i ha sigut, i ens agradaria que no es tornés a ser una greu responsabilitat del govern català, i és que Brussel·les, el 2014, en una de les reunions que vam tindre, va comentar que un document tremendament important per a que seria facilitar la modificació del pla hidrològic i que aquest pla hidrològic tingués en compte l'estat del Delta de l'Ebre era que la Generalitat redactés el pla de gestió de la xarxa Natura 2000 Delta de l'Ebre, que és una cosa que fa 20 anys que tenia que haver estat redactada i que en el cas de Múrcia ho va denunciar unes ONGs ecologistes i que la Comissió Europea va multar al govern de Múrcia per no tindre redactades aquestes coses. En aquest document, que és un document que a més és de competència total i absoluta del govern català, seria un document oficial en el qual d'alguna manera se començaria a tractar quina afectació mediambiental hi hauria al Delta de l'Ebre i té una importància jurídica cabdal, no tant dins de la Comissió Europea, que això està cobert per les queixes de la plataforma, sinó dins de la segona part que vindrà, que és el procediment d'infracció al Tribunal de Luxemburg. Si el govern català actual no fa això, ens podem trobar en què o bé nosaltres, la Plataforma en Defensa de l'Ebre, o bé una ONG ambientalista, o bé la mateixa Comissió Europea denuncia el govern català per no tindre els plans de gestió d'una zona de protecció internacional a la qual la mateixa comissió li ha encarregat la seva custòdia. Enteneu? O sigui, aquí hi ha una embolicada molt forta on se fan declaracions per un cantó que són engrescadores i que són d'agrair, però per l'altre costat, el que és la realitat no funciona tal com estava
tal com estava previst. Aquí en aquest pla hidrològic es preveuen 450.000 hectàrees de nous regadius, en el cas de la Rioja són 22.000, en el cas de Navarra són 55.000, en el cas d'Aragó són 170.000 i en el cas de Catalunya són 150.000, però parlem d'un aspecte econòmic perquè el mateix pla estableix infraestructures. Bueno, en principi, els cabals de l'Ebre actualitzats, segons la directiva de planificació del govern espanyol i segons els últims estudis que hi ha, suposadament, si es fiquessin en marxa aquestes 450.000 noves hectàrees de regadiu, s'hauria de portar l'aigua a l'Ebre d'un altre lloc perquè no té prou capacitat per a abastir aquestes hectàrees de regadiu. És el mateix que passa amb el Segre, amb la zona del Segarra-Garrigues. Si mai s'hi fiqués tot en ple funcionament, el Segre s'eixugaria. Però és que això, esta proposta de regadiu està determinada perquè en realitat el que s'estan és prenent posicions per a una segona part que és una modificació de la llei d'aigües per a que en determinades circumstàncies les comunitats de regants propietaris de concessions, no cal que estiguin regadius en marxa, puguen comercialitzar la venda de l'aigua que no utilitzen. I aquí llavors totes les comunitats autònomes han tirat per dalt del braç perquè el que s'està preparant és el negoci de la venda de l'aigua. I llavors no té res que veure, la majoria d'aquests 450.000 hectàrees de regadius no tenen res que veure en ampliar el que seria la taca de regadius, sinó que té més que veure en acumular des de concessió per després poder comercialitzar. I de fet ja és públic que hi ha contactes entre comunitats de regants del riu, en generals, del riu Ebre, amb Múrcia, per a una vegada tot això estigui consolidat, poder vendre el que es diuen excedents d'ús agrícola, no? I en el cas del Segre i en el cas de Catalunya, en realitat, ens passa el mateix que el canal Certocent a les Terres de l'Ebre. Són canals sobredimensionats, són canals que tenen molt pensat el finançament de tota la que seria la infraestructura, la conducció d'aigua, però la segona part, que seria que la gent del camp pogués accedir a aquesta aigua per a poder modificar els seus cultius, això és molt més complicat i està organitzat d'una manera que bàsicament fa impossible que un petit pagès o que una agricultura familiar pugui ampliar cap tipus de regadiu pels costos que té. És una espècie de dir, si el 2004 no es va poder fer gran transvasament perquè les coses estaven molt clares, hi havia una llei molt clara, hi havia un projecte de finançament molt clar i va permetre discutir tot això d'una manera tècnica, científica i política a Brussel·les, esta vegada és tremendament més complexa perquè un gran projecte que segueix vigent, que és el transvasament de l'Ebre o d'un afluent cap al nord i cap al sud, l'han separat en diverses propostes que aparentment no tenen connexió i disfressades en el que seria com si siguessin projectes agrícoles, no? Però en realitat la finalitat no és augmentar estrictament les taques de les zones de regadiu, sinó el que és poder inaugurar el que seria la comercialització de la venda de l'aigua i una nova etapa de negocis que per la nostra experiència, si fem cas al que hem estudiat del transvasament de l'Ebre Tarragona, del Consorci de Tarragona, acaba produint un efecte d'estancament econòmic d'on surt l'aigua i acaba produint un desenvolupament bastant important del que seria on va l'aigua, el que diu el riu és vida, l'aigua és vida, on va l'aigua del Segre en la vida, d'on se trau se perd. I l'aigua del Segre cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, l'aigua de l'Ebre, una part va a Tarragona i la volen projectar més cap amunt i una altra part està previst que vagi cap a Castelló-València, que el govern valencià anterior ja té feta la reserva de terrenys per a les canonades. No? És un tema tremendament complex, on hi ha molts interessos, però la finalitat és la de sempre. El que passa és que més emmascarada per a evitar una oposició tan frontal com la que va haver-hi de l'any 2000 al 2004. Com ha agafat l'aprovació d'aquest decret per part del Consell de Ministres en funcions a la Plataforma en Defensa de l'Ebre? En quin moment es troba des del punt de vista d'organització de cara a la convocatòria d'aquesta manifestació del 7 de febrer, que s'espera que sigui massiva, però que segurament al darrere d'aquesta hi haurà altres accions que ja n'estan anunciades, com una denúncia al Tribunal Suprem o al Consell de Peticions de la Unió Europea. Però com agafa això a la Plataforma en Defensa de l'Ebre? La Plataforma en Defensa de l'Ebre estem preparats.
nosaltres penseu que la plataforma ja porta com a plataforma 15 anys, però el moviment social ne porta 30. Sabem molt bé què és el que hi ha entremig. Han hagut 9 propostes de travessament de l'Ebre, unes més clares i altres més confoses. Només una no s'ha pogut evitar, una i mitja, perquè és la de Tarragona i després el famós barco a Balears, però totes les altres s'han pogut evitar i, per tant, tenim molt clar què és el que hi ha en joc i estem preparats per afrontar la nova situació. El dia 7 serà la primera acció multitudinària que es farà en contra d'aquest pla ideològic en tot l'Estat. Perquè jo volia remarcar que de tots els plans ideològics aprovats pel govern central, només hi ha 2 que realment incompleixen el que seria les normatives europees de manera molt clara, i un és un travessament, que és el Tajo, i l'altre és l'Ebre, però l'Ebre de tots és el que possiblement està pitjor. I nosaltres això, com ho sabem, i estem ja bastant mentalitzats i bastant preparats, convoquem la primera gran mobilització el dia 7, i aquesta mobilització té importància per 2 coses, n'hi té per més, però hi ha 2 coses que jo vull remarcar. La primera és que és la primera mobilització massiva en contra d'un pla ideològic d'una manera molt clara. I la segona és que el dia 7 és diumenge, i el dia 8, que és dilluns, ve una delegació oficial del Parlament Europeu al Delta de l'Ebre per a veure els efectes d'aquest pla ideològic. Per tant, d'alguna manera, aquesta manifestació tindrà dos objectius. Una és que es visualitzi la potència o que es visualitzi l'actitud de la gent del territori en defensa del riu i del nostre territori, i segona, una crida a que la Comissió Europea al dia següent vegi sobre el terreny quins són els efectes, perquè anirem a uns llocs molt concrets, i segona que tutele o que se personalitze en tot el que seria esta etapa que està començant. Després, este pla ideològic, com se suposa que el govern en funcions no el tocarà perquè l'acaba de provar, farà cap a Brussel·les, serà revisat a la primavera, entre primavera i principis d'estiu del 2016, i aquí la Plataforma en Defensa de l'Ebre també tenim previst una sèrie d'accions, activitats socials i jurídiques. No? Per tant, comença una etapa que és bastant dura, bastant complexa, perquè esta vegada no és un gran transvasament, sinó que són petits transvasaments disseminats, i a més en comunitats agrícoles que es defensaran perquè diuen que el seu futur, bla, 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 va dependre d'això. I al mateix temps, com heu dit molt bé, la lluita jurídica a nivell de l'estat espanyol té recorregut. De fet, encara estem esperant una sentència del Tribunal Suprem sobre el pla ideològic del 2014, no? Que està en marxa. Tornarem a insistir sobre el pla ideològic del 2016, que s'acaba de provar ara. I en tot cas, nosaltres tenim molt clar que el futur del territori depèn del riu. No només depèn del riu en sentit mediambiental i tal, que això sí que és veritat, sinó que per l'experiència que hem tingut en el tema del Camp de Tarragona, si l'aigua del riu no baixa, el delta no té capacitat de regeneració, no té capacitat de desenvolupament mediambiental, i en el qual quedaria bastant tocat. Però és que les terres de l'Ebre, si l'aigua se'n va, no tindrien ni capacitat de desenvolupar plans de desenvolupament que fessin que d'alguna manera tinguéssim viabilitat econòmica al nostre territori, i podríem acabar sent terra de jubilats i de funcionaris, no? I això nosaltres ho volem evitar de totes. Quina valoració se'n fa d'algunes de les manifestacions que s'han fet al voltant de l'aprovació d'aquest pla hidrològic? Està satisfeta la Plataforma en Defensa de l'Ebre d'alguna manera des del punt de vista dels interlocutors polítics, però també des del punt de vista dels agents econòmics? Abans estaves parlant de les comunitats de regants. Algunes d'elles ja s'han manifestat a favor d'aquest pla hidrològic perquè d'alguna manera se'ls dona concessions o se'ls implica concessions de regadius, que després ja ha quedat clar que la utilització no serà precisament per regadius. N'està satisfeta la Plataforma en Defensa de l'Ebre del gir o no que s'hagi produït en diferents interlocutors? Bé, nosaltres el que tenim clar és en que normalment l'experiència nostra comporta que la nostra relació amb les forces polítiques i econòmiques quan estan a l'oposició és molt bona, i quan arriben al govern se transformen i d'alguna manera és molt difícil comptar amb elles. El que sí que estem tremendament satisfets i contents, i nosaltres pensem que d'aquí és on ve tota la nostra força i tota la nostra energia, és en què a les Terres de l'Ebre cada vegada més la gent és conscient
de que no és que el fet de que s'ataqui el riu, el fet de que s'augmenti la sobreexplotació de l'aigua que deixi de vindre o que deixi de vindre perquè estan preparant que la que tenen emmagatzemada als embassaments la tinguin que trasbassar, això la gent cada vegada que és una cosa molt més clara, la gent està molt més convençuda de que el que ens estem jugant és el futur del territori, no? I per tant això a nosaltres ens dona la força suficient per a afrontar qualsevol situació, sigui quina sigui la conjuntura política, econòmica i bueno, sigui quin sigui l'interlocutor. Llavors, clar, pensem que en aquest moment l'etapa és molt nova, perquè, per exemple, hi ha gent, com molt bé heu dit, de que estan vivint el que nosaltres vam viure als 80, nosaltres personalment no, però sí alguns pobles del Delta de l'Ebre que diuen, si venem una part de l'aigua que utilitzem a Rosal cap a Tarragona, rebrem uns diners que l'Estat no mos fa arribar i aconseguiríem un finançament paral·lel per a millorar les obres d'infraestructura, per a aconseguir petits projectes per als nostres pobles. I això al principi va funcionar els primers 5 anys, però després, com sempre passa, una vegada van tindre a la gent dormida, els diners ja no venen, els diners se'n van directament a Saragossa, no? Llavors, clar, nosaltres entenem això, de que mentre tinguéssim el suport i la gent de l'Estat sigui conscient de que aquí estem jugant molt més que uns hectòmetres cúbics i que la plataforma no perdi l'orientació de dir, no, quin és l'objectiu i què és el que volem aconseguir i com ho volem aconseguir. Nosaltres pensem que per molts de canvis que puguin haver-hi a nivell de govern, a nivell de sectors econòmics o de lobbies i tal, doncs aquí hi ha plataforma per a rato, aquí hi ha lluita per a rato, i en aquesta vegada la principal novetat que mai hem tingut, i això vull remarcar-ho, mai hem tingut, és que sembla ser que la Comissió Europea està bastant enfadada en el tema del riu. Sembla ser que la Comissió Europea se n'ha apartat una mica de tots els projectes que he dit sobre el tema de l'Ebre i per primera vegada que nosaltres sapiguéssim en la història de la Comissió Europea ha ficat, si no un cop de punt damunt de la taula, per almenys un cop de mà bastant fort damunt de la taula dient per aquí no. I això encara ens dona molta més força. Abans parlàvem d'interlocutors en el cas dels interlocutors en política, doncs aquests que se situen des del punt de vista de la negativa o fins i tot de l'oposició a determinades polítiques en matèria hidràulica, però que una vegada es troben al govern doncs canvien i en aquest sentit doncs haurien de recordar doncs una tardor en què es va aprovar un decret de sequera, una tardor en què a Barcelona hi tenia set, una tardor en què d'alguna manera doncs els consellers d'Iniciativa per Catalunya Verds, juntament doncs, amb aquell govern tripartit del PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa, doncs aprovaven aquell decret de sequera, però a més aprovaven una altra qüestió que era important, que era la connexió del minitransvasament de Tarragona cap a Barcelona, per tant, doncs una xarxa, un conducte directe cap a Barcelona i a partir d'aquí fins i tot doncs, el transport en vaixell d'aigua cap a Barcelona, un episodi, podríem dir-ne, doncs, que força curiós de la història d'aquest país, i en aquell moment la Plataforma en Defensa de l'Ebre va haver de sortir al carrer per dir que aquí no es toca un litre d'aigua i que, d'alguna manera, la planificació hidrològica sempre ha patit, segurament, doncs, de les urgències, de les necessitats de determinats sectors que han fixat doncs, posicions i han fixat també infraestructures que després no s'han mogut. Quina és la valoració que se'n fa al voltant de com anem evolucionant en el que seria doncs, la nova cultura de l'aigua? Nosaltres vam aprendre molt d'aquell any, però moltíssim. Allà va ser un curs accelerat de realisme i vam aprendre moltíssim i hem tret moltes conclusions. És molt curiós i has dit una paraula que fa anys que s'està dient des de la nova cultura de l'aigua i és l'aigua s'ha de gestionar quan n'hi ha. Quan existeix, tot just quan hi ha aigua, quan els embassaments estan plens, quan la pluviometria és adequada, és quan s'ha de planificar, s'ha de gestionar el pas següent, que és quan aquesta metodologia falla, no plou tant i tal, no? I aquí no, aquí s'espera que vingui una situació extrema per a provocar una reacció social i provocar una espècie d'histerisme o una espècie de confrontació territorial per funció de prioritats, no? En el 2008
és molt curiós perquè nosaltres teníem informes i el govern català també de que els aqüífers de lo que seria l'àrea metropolitana de Barcelona estaven plens, no? La famosa foto de que les estacions de metro tenen 70 bombes perquè estan bombejant dia i nit aigua dels aqüífers de Barcelona, aigua dolça, no? Cap a fora, però en aquells moments la prioritat del govern del tripartit era la interconnexió de xarxes. I ara també ho és, no del tripartit, o sigui, el document de la transició nacional, el famós document base en el qual se basa les propostes per a un futur país, dins del que seria la gestió de l'aigua, està al punt de la interconnexió de les xarxes del Segre, de l'Ebre, del Ter i del Llobregat, no? Clar, això només té un sentit, és nutrir d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona. Llavors se configura per molta xerrada que caigui, se configura una planificació territorial centrat en una Catalunya ciutat, no? Llavors, clar, nosaltres en això som molt conscients de que si es continua per aquest camí pues, s'estaria provocant una confrontació territorial i sabem que no és el que volem, però sí que ens fa pensar que en el tema de la planificació de l'aigua hi ha un fil conductor per damunt de les forces polítiques. Llavors, clar, ens fa pensar qui hi ha detrás de la gestió de l'aigua, qui hi ha detrás dels canals, qui hi ha detrás dels embassaments, qui hi ha detrás de les hidroelèctriques que subministren energia a aquestes infraestructures. I aquí surt una reflexió que tenim estudiada perquè no la puc dir públicament per evitar-ne problemes legals i tal, i és en que detrás d'això hi ha determinades entitats financeres que al mateix temps aquestes entitats financeres tenen un poder, diguéssim, bastant important sobre les forces polítiques degut al seu endeutament. Clar, jo aquest tema no voldria entrar-hi, però sí que tenim clar que moltes vegades els servidors públics quan discuteixen sobre el tema de planificació territorial, possiblement, més que tindre en compte interessos de persones o territoris, estan coaccionats o estan pressionats per tindre altre tipus d'interessos. Nosaltres això ho tenim bastant clar, no? I és un tema que han après moltíssim i d'alguna manera sabem que és un perill que podem tindre. De fet, des de determinats mitjans de comunicació ja estan enviant titulars de que si una confrontació, Terres de Lleida, Terres de l'Ebre, que com si hi hagués uns interessos diferents de la gent de Lleida i la gent de les Terres de l'Ebre, i això ens sap molt greu, perquè una cosa és una comunitat de regants, que com tothom sabreu, les juntes de comunitats de regants no es vota per persona, se vota per número d'hectàrees. Al votar per número d'hectàrees fa que moltes vegades les juntes són gent que perteneixen a l'agroindústria o administradors de grans finques, però que no és la pagesia familiar normal que estem acostumats per als Terres de l'Ebre o a les comarques de Lleida. No? Llavors, se produeixen titulars per intentar d'alguna manera confrontar poblacions i així permetre d'alguna manera continuar les polítiques de tota la vida. No? Nosaltres això ho intentarem que s'evite, no entrarem en aquest terreny, però sí que som conscients de que hi ha un problema que s'ha d'afrontar. I és que en un moment que vingui una període de sequera, la pressió que haurem de suportar serà molt forta i això pot arribar a fer que ens trobéssim aïllats de sectors socials que ens podrien ajudar o amb els quals podrien col·laborar, perquè els problemes dels camps de Lleida i Tarragona són exactament els mateixos, no hi ha cap diferència. No? Bé, estem preparats, estem mentalitzats i espero que tinguéssim una suficient pedagogia per a poder afrontar la situació i poder tornar a sortir. Segurament aquí el que s'avança, per exemple, podria ser un escenari que més o menys es fixaria entre el 2003 i el 2008. El 2003 cal dir, o cal recordar, aquell pla hidrològic espanyol que va tenir una oposició majoritària i al cap d'un temps parlàvem de la interconnexió arran d'aquell decret de sequera. Aquí es fixaven dos moments en el que s'accelerava la mobilització per part de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, però que els interlocutors o els opositors eren diferents. En aquell cas era el govern espanyol i després passava la Generalitat. Podria passar també exactament el mateix, que després de l'oposició en aquest pla hidrològic, després a partir d'aquí entréssim en un altre debat que seria com arriba la interconnexió de xarxes, ara que s'ha aprovat un nou govern a la Generalitat de Catalunya, com s'arriba a una interconnexió de xarxes, com es planifiquen les desaladores, etc. Rotundament sí. O sigui, nosaltres això ho tenim pensat, estem mentalitzats
hem conversat en l'ANC, hem conversat en moviments socials sobiranistes, explicant-los això que m'acabo de plantejar, que estem tremendament preocupats perquè creiem que sí, que aquesta situació se produirà. I és que inclús va haver una frase que a nosaltres no ens va agradar gens, en un debat que vam tindre en l'antiga Agència Catalana de l'Aigua, que deia un país, una bandera i una aigua. I nosaltres vam contestar, un país i una bandera, vale, però una aigua no. Perquè d'alguna manera un país, una bandera i una aigua vol dir concentrar recursos en Barcelona. Sabem que sí, no ens fem il·lusions. Per un costat, veiem que la posició de la Generalitat és de molt bones paraules i és de suport a la plataforma, però no va molt més enllà. Per exemple, que la Generalitat hagi plantejat la proposta de cabals de la Comissió per la Sostenibilitat aprovada per unanimitat a les Terres de l'Ebre en presència de membres del Ministeri d'Agricultura de l'Estat, que l'hagi presentat com una al·legació, quan en realitat era un debat, era un document de confrontació, un document de negociació, i molta gent això és pedra, però nosaltres sabem el que estem dient, no? Ja ens va donar la idea dels límits que hi havia, no? I després també que hi ha una cosa que està molt clara. Hi ha una realitat que des del govern de la Generalitat no poden o no volen afrontar, és l'alta contaminació de purins que hi ha a les aigües subterrànies de la Catalunya central. Això és greu, és un tema molt greu, hi ha una reserva d'aigua tremendament important, però aquesta reserva d'aigua no és factible utilitzar-la si abans no se fa una política sobre els residus de tot el que seria les grandes de porcí, i tot el que seria pues, el tipus de productes químics que es tenen per a conrear, per a poder recuperar els aqüífers. Llavors, clar, el govern tindrà dues opcions. Comença una política de millora o de reforma d'aquesta activitat o simplement es tira de diners, es tira de xec, no? I porta aigües superficials del Segre o de l'Ebre cap a Barcelona, una qual cosa aquí som molt poca gent, tant a Terres d'Ebre com a comarques de Ponent som molt poqueta gent i allà som més gent, per tant el conflicte que quedaria més arraconat i damunt l'acusació que d'alguna manera ja veladament, alguna vegada hemos dit a la gent de la plataforma de antisolidaris i l'última que funcionava, que de moment s'ha aturat, que era anticatalans, doncs és una cosa que això d'alguna manera en determinats sectors de la població pot afectar, no? Si no es presenten els plans de gestió del delta de l'Ebre, si se segueix en el tema de la interconnexió de xarxa, el mateix Segarra Garrigues, quan el dia que diguen que és inviable, que no es pot pagar perquè els costos, bla, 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 i llavors l'intel·ligent és ser solidari en l'àrea metropolitana de Barcelona i connectar-lo a l'àrea metropolitana de Barcelona i al mateix temps rebre el dia que digui això, el conflicte s'ha servit. Manolo Tomàs, portaveu de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, com sempre, un plaer doncs, per dibuixar-nos doncs, aquest panorama i sobretot per fixar quines són doncs, algunes de les prioritats en la qüestió de la reivindicació de l'aigua. Pues moltíssimes gràcies, estem molt amables, una abraçada molt forta i no oblideu mai, el riu és vida i aquí no la juguem.